la música meravellosa, la música del Guinovar, de veritat meravellosa, i et porta cap a un lloc i deixes això, i el treball de les espases. Sorprenent el domini que tenen de les espases, no? Això a mi m'ha deixat al·lucinat. El tema de les espases és espectacular, jo m'he cagat, i el tema musical també m'ha agradat molt. O sigui, com es barallen amb les espases aquesta gent? O sigui, és una passada. O sigui, és una passada. En general, el públic molt familiar, no? De venir aquí a passar una bona estona. Que si volen veure teatre bo i bonic i ben fet i ben cuidat, que vinguin a veure Escaramuix. Que em trec la màscara davant d'aquest gran espectacle que ha fet de Goll de Gom. Els actors estan fantàstics, tothom fantàstic. M'ha encantat. Agradarà als nens i agradarà a la gent gran. Agradarà absolutament a tothom, als joves tots. Fantàstic, meravellós, no hi ha res a dir. Si dubteu en si veure Escaramuix o no, s'ha acabat el dubte. Aneu-hi.